Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV. Avui, a l'hostal de Cal Enric, amb una persona que segur molts de vosaltres coneixereu, Joel Noguereda, com estem? Què tal? Un saludo que ha xocat a la primera, com sempre, senyal que la cosa anirà bé, no? Sempre va bé. Ja tercer vídeo ja, correcte. Ara feia bastant que no gravàvem i a tope, no? Setmana Santa mogudeta, no? Mogudeta, com ha anat sí. això? Sí, molt bé, molt intensa, no hem parat. Entre arbitrar viatges i tot, no parar, i ara aquí ja tornem a gravar, que des que vam fer la firma, la col·laboració, no havíem gravat encara. Correcte. Viatge a la City, no?, per Setmana Santa. Sí, capital no vam parar, va anar molt bé, la veritat, i aviam si en tornem a fer un altre d'aquí poquet. Hostal de Cal Enric, un restaurant que ens agrada, bro? Ens agrada molt. Ens agrada molt. És un dels que hem vingut més des que fem això de venir a restaurants, i la veritat és que seria un altre d'aquests que fiquem al top 5, que ja vam dir que no diríem ordre, però boníssim, no? Correcte. A mi l'Hostal de Cal Enric és un restaurant que m'agrada molt, molt i molt, perquè a mi m'agrada el menjar cuinat de forma elaborada i, a més, amb un marc, amb un context incomparable com és aquests paratges que tenim aquí a l'Hostal de Cal Enric. Com es pot veure en càmeres i en el vídeo que hem ficat abans, és un lloc super maco, on estàs envoltat de natura, que és aquí de la Garrotxa, i super maco, o sigui, el lloc el veus i dius, uau, és un restaurant molt i molt maco, i el menjar a part també acompanya molt, és molt bo. És un lloc que dius, uau! Uau! Com fer-ho! Sí? Uau! Uau! No, doncs boníssim, recomanat 100%. Jo amb algú que no coneix la Garrotxa i tal, si em pregunta sempre li recomano per primera opció aquí, i buah, boníssim. I ara ho comprovarem, no? Sí. Ara ho comprovarem. Sí. A mi també em passa, l'Hostal de Cal Enric és... A mi em pregunten, tu, dona'm un consell, on puc anar? On puc anar a dinar? On puc anar a sopar? Amb la nòvia? Amb familiars, no? On puc anar a menjar? Hostal de Cal Enric. Sempre, Hostal de Cal Enric, sempre. mai falla. I superbé. Ens han portat un aperitiu, bro. Sí. Saps més o menys què és? Sí, aquí el nom diu Bichisoise de calçots. Bichisoise, que, sí. Ojo, que a la seva traducció... Nom elaborat. Seria Bichissuà. Bichissuà de calçots. Bichissuà de calçots. Bichissuà de calçots. Ojo, provar-la ja. Calçots que estan en temporada. Correcte. Molt bona. Bones calçotades s'han fet. Sí, no, jo no n'he fet cap aquest any. No n'he fet cap encara. No n'he fet cap, i crec que no en faré cap. Sí que n'has fet una? No n'he fet cap. Sí, pel teu cumple. No, vam anar a aquell restaurant. Carn a la brasa. Carn a la brasa vam fer. Aquest any no l'hem fet. A tu t'agrada? Normalment sempre pel meu cumpleaños sí que hem fet calçots, però aquesta vegada no s'ha donat l'oportunitat. Tampoc són molt de calçotades, eh? No, a mi la salsa m'agrada molt, però el que és el calçot, prefereixo fer Prefereixo fer una bona barbacoa o una paella, saps? Una barbacoa o unes tissanes. Mai fallen. Ojo, provar-les ja, la Bichissuà de calçots. 3, 2, 1, cheers! M'agrada, és com menjar-te un calçot amb salsa romesco, però de forma líquida. Es nota molt. No sé si estaràs d'acord. Correcte. Es nota molt el calçot, el gust el calçot aquest. Molt bo. Amb un oli a sobre. I només puc dir una cosa. Oh my god, baby! Molt bon entrant. Molt bon aperitiu, la veritat. Sí. Molt bon snack. Snack. Tu ets molt de dir paraules en anglès o intentes catalanitzar al màxim? Jo, mira, m'és igual, català, anglès, ens adaptem a la moda, no? Correcte. De fet, el reggaeton s'ha adaptat molt als últims temps. Diu moltes paraules en anglès al reggaeton. Veritat. Cel. Bueno, cel no és pas anglès, Sou. Parlem molt amb el sou. A les entrevistes. Ens venen moltes entrevistes de reggaetoneros, traperos, cantants. I sí que fan servir moltes vegades aquestes paraules en anglès. El tema no és parlar només un idioma, sinó, ser bilingüe, trilingüe, quadrilingüe. Al final, l'important són les sensacions, no? Culturitzar-se, diuen, culturitzar-se. Correcte. Són persones molt cultes, Correcte, són persones molt cultes. Per què? Doncs perquè llegim, respirem, mengem, intentem sempre anar un pas més enllà, no? Tal com vaig dir al restaurant Europa. Veritat. Bon vídeo va quedar, Molt bons vídeos. Portem bons vídeos, bons projectes, portem una bona carrerilla, no? Esperem que aquest sigui millor. Sí, aquest ens ha de portar, agafar un avió cap a Los Angeles, no? Jo sempre ho dic, la meva família,
jo els hi dic, papa, mama, aprofitem en aquest moment, perquè jo, almenys, no vull dir anys, a curt termini, jo estic volant. A l'èxit, camí a l'èxit. Cap a dalt, a la fama, sí. No? Allò que surts al carrer i dius... No m'hi fotis, no? Apartar mirades. No m'hi fotis. Sí. Parlem d'una cosa que tinc moltes ganes de parlar-ne, que és un traspàs. Un traspàs de gimnàs. Veritat. Explica'l, va, aviam què. Aquesta setmana, 1 d'abril, dia festiu, dilluns, primer dia, al Club Natació Olot. Esa és! Gràcies a mi, l'he fitxat jo, després d'un any i mig insistint. Insistint, no? Intentant convèncer. Primer dia, i vull explicar una anècdota. Sí, ja em digues. En el moment que m'anava a fer soci, li vaig dir a la persona que estava allà, a la recepcionista, no? Sí. Jo li vaig dir, perquè em volia que m'apuntés ja. Jo volia esperar un temps, 1 d'abril. I jo li vaig dir, tu no pateixis, que jo portaré el nom del teu club a dalt de tot. I mira ara. En quin sentit? En el gimnàs o en el pàdel? Gimnàs, pàdel, natació. A tot arreu. A mi ara que no em veus, jo em poso en una piscina, papalloneta, Michael Phelps. Papalloneta i Michael Phelps. Ara. I em direm Miquel, no? Sí, en català. Miquel Guardiola. Miquel Guardiola. Trencant rècords. Trencant rècords, com sempre, no? Hauríem de demanar. Hauríem de demanar. Hem començat a gravar i encara no hem demanat. Encara no hem demanat. Vale, tenim ja aquí els primers plats. Els primers tenim una bacallà. Una brandada de bacallà. Una bacallà, diu. Una brandada de bacallà. I una fideuà. Un fideuà o una fideuà? Tu d'aquests més. Una fideuà. Una fideuà, vinga. Vale, comencem primer per la brandada. La fideuà és de salxitxa i calamar, no? I calamar. Sí. Ojo, aquí també tenim el pa. Un pa que jo, bro, t'he de dir que aquí a l'hostal de Ca l'Enric m'agrada molt. Sempre m'ha agradat molt el pa. Diria és pa de Ca l'Anàsia, molt bo el pa de Ca l'Anàsia, pels que l'hagueu provat ja, boníssim. Ensenya'l bé a càmera. Ara. Gràcies, rei. A tu! Jo me'l guardaré pel segon. Vale, comencem amb la brandada. Sí. Vale. Gas aquí. Vale. Agafem torradeta. Com podeu veure es desfà. La brandada es desfà. Tu t'agrada molt la brandada de bacallà? Si està ben feta, molt. Que no es noti... Fica el pa així, rei. Que no es noti... Em ficava el pa així, el soci. Que no es noti gaire, que no es noti molt fort el gust de bacallà. I serà boníssima, aviam què tal. Procedim. Està molt bona, però jo mai he sigut de brandada de bacallà. Mai t'agrada? No. M'agrada, és bona, ho accepto, però, ostres... És molt bona. Qui pot tenir unes claretes, no et portin unes brandades, saps? Uau, doncs a mi m'agrada molt, Es nota el gust de bacallà a la perfecció, està perfecte, ni molt fort ni molt suau, o sigui... I com que és així desfeta, molt bona. Ojo, I així no ets gaire fan de brandada de bacallà? No. Com és? Perquè per un aperitiu, per un primer, soc més d'unes gambes, unes olivetes, uns barbaretxos. La brandada de bacallà, sí, la brandada de bacallà, barbaretxos no, t'he de dir, La brandada de bacallà sempre se m'ha quedat més a les antípodes, no? A la prehistòria! Sí, a la prehistòria. Allà passes pel... allò, com es diu? Aquella època de la prehistòria, bro. L'edat de pedra. Quan? No, bro. Com es diu? Això, passes pel paleolític, doncs allà. I el neolític, què? Paleolític estàs tu? Doncs a mi m'encanta, o sigui, no en faig gaires, però tipus de la carta m'agrada, l'he vist i l'hem de demanar sempre. Unes anxoves de l'Escala. Ojo, molt bones, I ara que ve l'estiu entren molt bé. Aquelles anxoves que dius, hòstia, quines anxoves, no? T'agraden, saladetes, sempre en el seu punt. Amb un bon pa així torradet i tomateta per sobre. I cap a dintre.
i cap a I dintre. que ens busquin. I que ens busquin. Jo estaré a la barra. Sí. Què et demanes tu sempre a la barra? A la barra? Sí. Jo tinc la imatge d'estar a Mykonos /Santorini i Joel buscant-me i jo estava a la barra demanant 2 Sex on the Beach. Per què? Sempre. Per què 2? Perquè era happy hour. Happy hour, 2 Happy per hour, 1. 2 per 1. I però després se'n va quedar la happy hour, La barra es fa tot el viatge. Per cert, quina hora és? Bon rellotge, Bonito, Bonito, Bon rellotge, Quasi el perds. Ja la vam explicar, Va explicar l'anècdota del rellotge ja, a Santorini, amb el taxista. Jo quan es va treure el rellotge vaig Si no la flipar. sabeu, mireu el primer vídeo, aquí ara fem Hostal del publicitat. Sol. Vam passar al Cafè Europa i aquí estem, Hostal de Cal Enric. You know, baby? A tope. Molta gent, molts amics nostres, molta gent ens ha comentat, no?, que els agrada molt els nostres podcasts, aquestes nostres converses en restaurants. Tu què opines? Jo, aviam, sincerament he mirat els 2 vídeos i són vídeos entretinguts, saps? Que estàs mirant el vídeo i poder portes 10 minuts i dius, uau, ha passat molt ràpid. I la veritat és que són guais de veure, són entretinguts. No t'avorreixes, aprens, culturalitzes, coses noves, no? I el tema a tractar està bé, perquè al final també coneixes els restaurants que estem anant. Correcte. Com poden ser l'Hostal del Sol, l'Europa i ara aquí Cal Enric. Correcte. Primer l'Hostal del Sol, Cafè Europa, I ara, Hostal de Cal Enric. Bro, parlem de perruqueria. Cada quan et talles els cabells, tu? Jo normalment vaig cada 2 setmanes i depèn de les èpoques de l'any, pot ser cada setmana. Ara, per exemple, que va venir Setmana Santa, havia anat feia 2 setmanes i vaig dir, uau, hi he de tornar a anar perquè es venen coses importants com era el MIC i un viatge a Madrid i vaig dir, hi he d'anar. I el dimarts, o sigui, el dimarts abans de començar a arbitrar el MIC, ja hi vaig anar. I me dejó bien guapo. Important. Jo personalment, jo respecto que vagis 2 cops per setmana, jo vaig un cop per setmana. He fet uns càlculs aproximats a l'any i són bastants diners, però no ho trobo una despesa, sinó una inversió. Veritat. Per què? Vale, doncs perquè jo, quan estic a casa, quan m'aixeco, a mi m'agrada anar al mirall i pensar, hòstia, quin tio més guapo. I és així. Jo tinc la meva opinió i la dic. Per què? Perquè no fa vergonya. Està bé que tinguis aquesta autoestima. Aquesta autoestima, no? I això. I vaig cada setmana, independentment de l'època de l'any, sigui primavera, sigui tardor, sigui Nadal, sigui Setmana Santa, sigui Nadal, sigui hivern, sigui estiu. Estàs en bucle. Estic en bucle. M'agrada anar cada setmana a la perruqueria. També fas una amistat, no va amb el perruquer, evidentment. No va. En moltes ocasions li fas el negoci. No va, Però sí, però sí. Últimament m'he decantat més pel degradado, no en punta, sinó un degradado redondo, una mica menys atrevit, potser. Però bueno. Et faig una pregunta. A mi m'agrada, digues. Tu que, tipus, vas tant a la perruqueria i de vegades, tipus, per tema horaris no pots coincidir amb el perruquer i tal, i això, et sents igual de còmode amb els que vas, tipus amb un, amb l'altre. Si ara et dic tu que cap dels 2 té hora i has d'anar amb un altre i aniràs, o dius, uau, em fa cosa anar-hi, saps? A mi em passa això, Jo, per exemple, si el meu perruquer no pot i he d'anar sí o sí, que ara fa poc em va passar, vaig anar amb un altre i deia, em feia cosa entrar, que em toqués el meu cabell, saps? Perquè jo havia el meu pentinat i així m'agrada. I clar, com que era un de nou, ja és normal també, no et coneix el cap, no et coneix el teu pentinat, no hi ha la mateixa confiança, saps? I tampoc el coneixes. Correcte, però al cap i a la fi has de tenir una bona capacitat d'adaptació. Perquè si no tens una bona capacitat d'adaptació, al final qui surt perjudicat ets tu. Perquè, m'ho invento, els meus 2 perruquers de confiança, entre cometes, hi vaig, no tenen hora. Què faig? Me'n vaig a un altre, per què? Perquè si jo no me'n vaig a un altre, a que em deixi ben guapo, jo tinc una cita important, una berenar important, un sopar important, un dinar important. Si jo tinc aquests esdeveniments importants, significatius,
emblemàtics. Jo surto perjudicat. Clar, però... M'explico o no m'explico? Tu ara imagina't. M'explico o no? Com a Mykonos, per exemple. Te'n recordes del perruquer que vas anar a Mykonos? Me'n recordo, bro. Època gloriosa, Època gloriosa. estiu... Època de pena. Sí. I què va passar allà? A part que em van pintar la cara, amb tema econòmic, t'ho va fer fatal. Allà. Tu mateix vas baixar Anem a l'autoestima i matisar. sort que tens un bon amic que em va animar i em va apoyar en els pitjors moments. Sí? Però escolta una cosa, anem a matisar les coses perquè crec que no estem explicant la veritat. Mira, jo vaig arribar a Mykonos molt guapo. Què passa? Que passen 3-4 dies i jo necessito renovar per fer bones fotos a Santorini. Santo, no? Santorini, santo, no? Santorini. I què passa? Que jo vaig a un perruquer. Primer em diu que val 15, 20. Després em van cobrar 30. I què passa? Que em va tallar massa de dalt. Conclusió, les fotos surto així. És així. Em vas adaptar. Em vaig adaptar. Però es va equivocar el perruquer, Es va equivocar molt. Em va tallar molt de dalt. I mira que dius, de dalt no molt, sisplau. I em diu, tranquil. I pa! Et mata. I patacada, diu, tranquil. Patacada. Jo crec que la paraula que més defineix l'estiu passat és patacada. Tu anaves de patacada rere patacada, Sí, a mi em va costar molt remuntar, però ho vaig fer. I mira, aquí estic. A tope. Bro, Digues. bro, a tu com t'agrada servir una bona fideuà? Doncs mira, per servir una fideuà, per Bona exemple... pregunta, Ojo, em recorda una altra de fa temps. Com està una bona botifarra? Ara. Doncs per servir una bona fideuà, en aquest cas, veiem una paella per dos i porta 2 trossos d'allioli o mostassa, no sé quina salsa és aquesta. Ara la tastarem. Ara la comprovarem. Doncs jo començo primer ficant la del mig, que és la que està menys cremada, perquè els bordes sempre es cremen una mica. M'agrada. Que hi hagi una mica de calamar, de salxitxa, així que és amb el gust. Figo quasi emplenant tot el plat. Vinga. Bona quantitat. Aquells que Però que fiquen... tampoc em bafi, Ara, aquells que fiquen aquells platets així, no. No. Hi ha d'haver material que mengem. La vida, com sempre... I mira com agafo la salsa i te la fico al costat. Entera, completa. Correcte, perquè així si vols amb salsa te'l barreges i si no vols amb salsa la tens aquí al costat. Vinga. Com et semblaria, senyor Guillem? Doncs gràcies. De res. Què, bon olor? Em transporta aquesta olor. A on? Transporta a casa. A casa. A casa. No? La meva mama sempre fa molt bones fideuans els diumenges. Diumenge de fideuà, Diumenge de fideuà. Com O diumenge de paella, També, Sí. o top. Què anaves a dir, com qui? Com diumenge de missa. Sí, doncs diumenge de fideuà. A Madrid ens vam trobar, com que vam Sí. anar el dia de Pasqua, ens vam trobar la catedral d'Almudena, molt maca, per cert, si aneu a Madrid recomano que la visiteu, és gegant. A tu els viatges t'agrada fer més turisme o ets més de Tiffany's? Les dues coses. Depèn del viatge, saps? Depèn de l'enfocat que vagis. Si hi ha viatges que aniràs per festa, hi ha viatges que vas a visitar, saps? Correcte, tens raó. Ojo que la clau és combinar-ho tot, Sí. Això seria top. Vale, i som? Bon profit. Let's go, igualment. Molt Fet, bona. Jo t'he de dir que les paelles de carn m'agraden molt. De fet, la carn, allò on més m'agrada, et diria que potser és la paella de muntanya, No. Ojo, Sí. I... Prefereixes una paella de muntanya que un entrecot? No, Ah, aquí no. Mira, et faré una pregunta parlant de temes gastronòmics. I ojo, el teu aliment preferit? o sigui, una cosa només, no un plat, un aliment. Un aliment, un plat, un producte preferit. Jo crec que la pasta, Vale. perquè amb la pasta es poden fer molts diferents plats, saps? Al final, si parles d'un aliment, has de triar el que més coses es poden fer. No pas, per exemple, quedar-te amb una i que només es puguin fer un, dos plats. Què et sembla la resposta? Em sembla bé, em sembla justificada. Jo, bro, Tu quin diries? la carn. La carn. La carn. Un bon entrecot, unes bones Clar, però làmines, uns bons talls. quina carn?
Carn de vedella, potser et diria. De vedella, sí. molt top. Molt top. Molt top. Molt top. Sí, jo podia també, Sí? Sí. Després de la pasta? No, però tipus... Bé, sí, pasta primer, però sí, de carn la millor vedella, Què ets més? De primers o de segons? De primers. Un bon primer m'agrada molt. No en restaurants, però a casa, per exemple, quan hi ha un cumple, un aniversari, una bona celebració... Hi ha el segon plat, que per exemple és, jo què sé, galta de vedella, i el primer plat, jo què sé, ous farcits amb tonyina, espàrrecs, no verds, espàrrecs normals, Sí. d'aquell color groguenc, Sí. gambes, olivetes, tots aquests primers, barra aperitius, si vols dir-ho així, a mi m'omplen molt. El segon m'agrada molt també, un bon entrecot, talles, poc fet, no que surti sang, poc fet, talles, bé. I les postres també. Però jo et diria que ho gaudeixo més, ho disfruto més, estic més content amb uns bons primers. Doncs jo no, No? Jo al revés. Ni un segon. Prefereixo anar de menys a més que més a menys. Va, Perquè el segon sempre et pot treure el regust de boca que t'ha Sempre et quedat pot del primer. sorprendre, no? Correcte. Els primers normalment són més fàcils de fer. Un arròs és fàcil de fer, una pasta és fàcil de fer, però el segon sí que es nota molt la qualitat de la carn, del peix. Jo crec que trobo més la diferència els segons que els primers. Què és més, de peix o de carn? De carn. Tot i que un bon peix, uau, boníssim. Però sí que si he de triar, sempre triaré carn. No hi ha comparació, però, No. Per mi carn, molta més varietat, m'agrada molt més. Peixos n'hi ha bons, però n'hi ha que dius, bé, chill. L'altre dia a l'escala, bro, m'estava fent uns bons musclos al vapor, ho estava olorant i jo ja estava fent crawl al mar. Ja em veies allà. Jo, l'olor em va dirigir allà ja. Ja em veies allà. Jo estava fent ja brasa. És que els músculs es fan molta olor mar, Una olor mar, i això és el que Sempre. m'agrada d'un bon producte. Sentir d'on ve. Sí, ho he dit sempre i ho he dit moltes vegades, però això és el que m'agrada d'un bon producte. Si menges una vaca, Que et porti al camp, que et porti al camp, Ara. que et porti al camp, que et porti a l'herba. Tu estàs allà, que et porti a l'herba. Correcte. És així, que et porti a l'herba, que et porti una bona cascada d'aigua freda, que et porti una bona cascada d'aigua fresca. Bueno, això, què passa? Si tu olores un pa i no et porta al camp allà amb el blat, malament, malament. Si tu olores un producte i aquest producte no et fa sentir res, tenim un problema. I això en el menjar, en l'art, en la música, en un bon poema, no? Ara. Això, les coses han de tenir un rerefons, no? Correcte. Sí o no? Sí. M'estic explicant o no? Penso igual. Clar, els temps que vivim ara, clar, com que la gent va així ràpida i tal, molta gent s'acostuma ja a fer tota la compra al supermercat. Molt bon tema, Jo considero que de tant en tant sí que s'hauria d'anar a una carnisseria, a una peixateria i provar el producte bo, saps? Sí que al final és una mica més car, però, tio, poder comprar una bona hamburguesa, un bon entrecot, saps? Pagaràs 3-4 euros més, Suda-la! però buah, flipa, no? No, que suda-la! No, que sí, 100%. Tu, aquesta immediatesa en el dia a dia, com la perceps? Com ho vius, això? Jo la veritat és que no sóc una persona que vagi molt estressada al meu dia a dia i tinc temps de tot, saps? M'agrada ser actiu, anar fent coses. Jo, per exemple, estar a casa no puc. Sí que puc mirar una sèrie, tal, algun dia sí que per descansar. Però, tio, a mi m'agrada a la tarda, jo què sé, et quedo amb aquest, tal, vaig a fer un pàdel, no sé què. Però la gent que s'està tota la tarda a casa, no l'entenc, tio. Què fas? Saps? I tu què opines? Sí que, evidentment, una vida
obert en aquest sentit és molt millor, vale? Però sí que he sabut també valorar els moments en què estàs a casa i necessites estar a casa per descansar, per prendre el sol, per llegir, per estar tranquil, jo què sé, per editar els podcasts, per fer coses a casa, saps? Clar, de tant en tant va bé una mica de desconnexió de tot. Està molt bé estar a casa i valorar. O dies de pluja, o dies de pluja. Manta, Netflix, o el que sigui. Ho diu Lenny Tavares. Y es que los días lluviosos me dio por llamarte. ¿Sí o no? Sí. Ho diu Eladio també, en aquella màgica cançó. Lluvia. No, sí, també, però jo em referia a la de En esos días solamente busco paz mental. Sí o no? Van bé, de veritat. Sí, 100%. Però jo estic d'acord amb tu, jo estic d'acord que una vida oberta, una vida fent coses fora de casa, potser és molt millor, no? Conèixer gent, activitats, aprens més també, inclús, fins i tot et diria, bueno, cosetes d'aquí, no? Però has dit un bon tema que jo trobo molt interessant, que és el tema de la immediatesa, vale? Tothom enganxats al mòbil, enganxats a les noves tecnologies, TikTok, Twitter, Instagram, ara el BeReal, que jo no tinc BeReal, i jo en principi no em faré BeReal, perquè prou enganxats estem a les noves tecnologies com perquè jo ara m'hagi de descarregar una nova aplicació, doncs no ho faré. Jo crec que fas bé. Doncs no ho faré, no. Jo el tinc, però jo crec que el fas bé, perquè tio, hi ha prous que en tenim com perquè n'afegir un altre que total penges una foto un dia i de què et serveix? Ser cotilla, perquè al final veus què fa l'altra gent i ja està. Jo BeReal, sincerament, ja entro molt poc. I com que en tenia un i avui era cita important, no? Cita de galàctics, doncs l'he fet. Jo, moltes vegades, em qualifico i ens qualifiquem com llegendes. Sí. És així, Vull dir, no enganyem a ningú. Jo em considero una llegenda. Aquí t'has regalat, En vols més, bro? Tenim els segons ja a l'ossó de Cal Enric, el meu és galta de porc i el teu, bro? Entrama de vedella, poc feta. Sempre poc feta, Sempre poc feta. Poc feta o punt? Saps què m'agrada molt? El punt menys. Vale, que no estigui al punt, que estigui un grau, un puntet menys que el punt, no? Avui hem anat poc feta, diguem què? La carn que no cremi del tot, no? Veritat. Mireu a la càmera. Diguem què tal aquest plat. Galta de porc molt ben cuinada, Foc lent, mica en mica, suau, te menja més, anar fent, no? T'he dit que estic bastant tip. Jo també, Hem menjat molt bones quantitats. Quin esport t'agrada més, però, a part del futbol i el pàdel? Aquí em mates, Jo el tinc molt clar. Fórmula 1. Sí o no? Lewis Hamilton? Tots. Sí? A mi Fórmula 1 m'agradava molt abans, però des de fa uns anys que no, tio. Ara porto uns anys que està sent bastant avorrit, diem, perquè ja saps qui guanyarà sempre, però, hòstia, va, et dic patinatge. Va, tirem pel patinatge, és correcte. Jo et diria, mira, si he de posar un ordre, potser... Tu el bàsquet, no? El bàsquet, el futbol, el pàdel i tema fitness. No! Fitness? El gimnàs, bro. El gimnàs. Clar, tu t'agrada el gimnàs. A mi m'agrada el gimnàs, jo freqüento el gimnàs. Ets un noi que va al gimnàs. Soc un noi que va al gimnàs, no? Tu també. Sí, però jo... T'avorreix més el gimnàs, tu busques alguna cosa més dinàmica, no algo més... Jo amb l'esport busco que hi hagi competició. Clar. Al final, el gimnàs ets tu i la màquina. Sí. I ja està. Jo busco competir contra algú, ja de manera amb contacte o sense contacte, però que hi hagi un objectiu final, saps? Sí que el gimnàs és l'objectiu que et pots plantejar molts objectius quan vas al gimnàs. Però, tio, és molt mental. Jo crec que és un esport molt mental, saps? Que és dia a dia anar allà, lluitar contra la màquina, anar pujant. I al final jo m'omple més una victòria que no pas haver fet un entreno de màquines 2 hores, saps? La sensació aquesta d'haver guanyat un partit o el que sigui, uau, ningú te la treu, saps? Tens un moment d'eufòria brutal. En canvi, el gimnàs és molt un esport individual, que vas a la teva, sí que, per exemple, el gimnàs que vaig jo i ara vas tu també, hi ha molt bona pinya dins d'allà i et fas amb tothom, però al
final, no sé, avorreix. I veus a l'estiu, estàs tancat a un gimnàs, quan pots anar a fer un partit de futbol, quan pots anar a fer un partit de pàdel, o el que sigui, saps? O un partit de pales a la platja, saps? Dius, uau, i tu passes més bé perquè estàs competint contra algú i pots competir o de manera ja amb competició de veritat o d'oci, saps? Pots anar amb tu, per exemple, i anem a fer unes pales. Correcte. O ara els ping-pongs, ara que fem Són coses molt diferents. I ara també fem ping-pongs arran també de l'auge del tenis taula a la comarca, que sí? Primera divisió, màxima divisió estatal, superdivisió, tenis taula. Tenim Diogo Pinho, tenim Yaroslav Smodenko, tenim Arnau Pons, jugadorassos que ens han portat a que cada vegada més ens agradi l'esport de la pala. plantilla de galàctics. Correcte. Doncs sí, jo des d'aquí faig una crida al Club Tenis Taula Olot, que si ens volen fitxar, aquí estem disposats. Disponibles, dos jugadorassos molt ofensius, en aquest cas atrevits, amb bona pala, amb bon cop. Jo ho trobo bé. A tu t'agradaria? Jo no tinc gaire temps ja, però un partit el faria. No el descarto. La bolera també freqüentem molt. Esport que t'agrada. Esport que m'agrada, esport que se'm dona bé. L'únic que em pot guanyar, quasi sempre guanya la bolera. No és l'únic, però és igual. Bolera i bàsquet, tot l'altre. Què tot l'altre? Si vols un dia fem patinatge artístic, aviam què passa. Que jo els patins ja me'ls he posat. Recordo que a les pràctiques vaig fer 6 sessions de patinatge artístic. Ja, però no t'he vist. Quan vulguis. Vaig patinar a 3. I bé, Sí? És molt més fàcil patir de línia que de 4 rodes. Sí? Procedim a les postres. Ok, ja tenim les postres. Jo tinc un brownie, tu tens un cheesecake, pastís de formatge. La de sempre. Pastís de queso. Com es diu en castellà? Tarta de queso o com es vulgui dir, no? O cheesecake. O cheesecake, directament. Jo tinc un brownie acompanyat d'una guarnició que es preveu molt interessant. Aquest brownie, en Joel m'ho ha dit abans, tallat d'aquesta manera, fa més bona pinta inclús que un tall sol de brownie, un tros sòlid de brownie. I crec que tens caramel a sota. Caramel de... Que quedarà... La combinació crec que no l'he provat, però quedarà boníssima. Bona combinació. Sobre la taula, els papers no diuen el contrari. Correcte. I el cheesecake. Bona decoració, amb galeta per aquí, i fa molt bona pinta. La galeta és una cosa que sempre has comentat que és important. Ja anem a veure quin paper hi juga cada ingredient. Provem. Un 9 sobre 10. Igual. Sí? Cheesecake. Ratllant l'excel·lència. Molt fan del cheesecake. Però sempre podem millorar, no? Clar, sempre hi ha millora, sempre. Però boníssim, Sí, m'ha encantat. Amb la galeta per aquí que es barreja. El cheesecake té molt bon gust. M'agrada molt. És que el cheesecake, ja ho vaig dir a l'Europa grec, si a l'Europa va ser boníssim. Bro, tu quin grau d'importància li donaries a un primer plat, segon plat i postres? Jo li donaria un 40, 50... Una aigua que li ha vingut... Doncs jo li donaria un 40, 50 i 10%. Perquè, com havia dit abans, pots fer un àpat sense postres. Però sense un primer i un segon jo crec que no. Sí que és correcte, però també és veritat que jo crec que li donaria més importància al postre d'un 10%. Poder faria un 35, 45, 20. També te l'accepto, saps? Perquè la cirereta al pastís... Correcte. El que marca la diferència. Correcte. La cirereta al pastís i mai millor dit. Bro, una cosa que et volia preguntar. Per tu, una persona, quina és la seva red flag per tu? Bon tema, Aquí ens podríem estar hores parlant-ho, Doncs per mi, ara pensant així ràpid, red flag, persones negatives, no puc, que la típica persona que ho veu tot malament. La típica. Li dius una cosa, ja li trobo el problema. Li dius alguna cosa, ja li trobo el problema. Parles amb ella i ja té un altre problema. Tio, viu la vida! Come on, saps? Come on, man! Si estàs amargat malament. Ara, fuck! L'altre. Persones mentideres, tio. Mentiroses! Però això tothom, jo crec que al final una persona mentidera ja... Dius... Et baixa, et resta. Dius, tio, jo sé que el que em diràs no m'ho puc creure.
Jo el teu hola, bon dia, no me'l crec. No, ja dius, va. No m'ho crec, si és bon com dia, on? Si és bon dia, no saps si ha tingut un bon dia, si no saps per on agafar-lo. I l'altre, persones que no tenen respecte. Faltes de respecte, tio. Saps? No s'han de fer. O hi ha una persona propera a tu, de vegades dius, tio, de quin pal vas? Jo aquestes tres, és que no puc, és que m'apai, tio. Bro, les meves red flags són molt semblants a tu, són persones negatives, persones que no veuen les coses bones de la vida. Potser sí que és veritat que les persones mentideres també tenen un bon punt de red flag, però jo ho lligo molt també amb el respecte. Jo crec que les meves red flags amb una persona són persones negatives que no veuen les coses bones o els cartons bons de la vida i persones que no tenen respecte, perquè el respecte és bàsic amb tothom. Així compartim les mateixes. Compartim les mateixes, perquè m'hi he posat a pensar i realment és això, una persona. Una persona, per conèixer-la, que sigui negativa i que sigui irrespectuosa, no puc. No. I mira que som extrovertits, Sí. I sociables, Però d'una persona així ja t'apartes. No tinc interès a conèixer. I li dius, get out of my way, come on! Let's go! Yeah! Després de tenir petits problemes tècnics, Correcte. una càmera se'ns ha quedat sense bateria, Però ens hem sabut adaptar. ens hem sabut adaptar molt bé i... Jo crec que és hora de fer un tancament, no? El tancament. Com t'has sentit? Doncs, sincerament, m'he sentit molt còmode, em feia una mica respecte a tornar perquè feia molt que no gravàvem I teníem un nivell molt alt. i havíem ficat el llistó molt alt i jo crec que hem aconseguit fer un molt bon programa i bé, agrair a l'hostal de Cal Enric, a Martí Juncà per el contacte, per aconseguir fer tot això. Moltes gràcies i bé, ens tornarem a veure aviat. El mateix que deia en Joel, un gran agraïment a l'hostal de Cal Enric i a en Martí Juncà i nosaltres ens veiem al pròxim podcast. Que vagi molt bé.